sorgeixen i el riure confident esdevé tot de cop un mes a la conversa. La calor de les llums, els crits, la xerinola, els teus ulls clavats en mi i els meus cercant els teus. Xerrades i xafarderies, tot condensat en miscel·lània, en una llengua tan diferent que sols en dos en formem part. És en aquest bar on la llum tot ho canvia i esdevenim altre cop 20 anys entre les natges. Jo et penjo el teu somriure i tu, petita, t'hi deixes fer. Confiada i tranquil·la entre els meus braços que amb tendresa t'acaronen, les hores passen més fàcilment. Ni la sang, ni la ferida, ni l'olor hospital no hi caben enmig l'estima que ara es troba lligada a la pota d'un llit dins la fúria de la ciutat. Fora, el dia és gris i s'escapa alguna gota, però els vidres entelats denoten que aquí, tu i jo ben juntets, som sol i calor. Avui és el primer dia, el primer de tota la resta. L'escletxa de la finestra lliura la cuina al vent. El xiulet per tot s'escampa enmig del silenci del matí. Tu ressegueixes paraules, jo relligo algun vers. Calma, sembla que hi ha calma almenys a casa. Els gats jeuen tranquils mentre esperem l'hora de dinar. L'escletxa de la finestra, la cuina, la taula, els gats, la calma, tu i jo, un i altre vers. Sense dir res, descorro les cortines, les de la finestra i les de la ment. Veig el carrer ple de vida d'un dissabte de matí. Nu, talment nounat, he descorregut les cortines de finestra i de ment. Ara sóc un nen de pipa. El carrer m'observa, mentre se sent observat com nu, sense cortines. La brisa sacseja el drapatge i oculta lleument la nuesa, la meva i la de tots ells. És dissabte de matí al carrer. Al got, dos dits d'aigua de tònica, la taula plena de mil embolics. Les teves mans treballen rere munt de papers, fluorescent, llibreta, boli i manta. Els coixins perduts, fosos en la confusió d'un dia de feina, un dia més o un dia menys. I jo al bell mig, dibuixant aquest poema, dibuixant-me feble, abatut, avorrit, perdut. La música, de fons, com un fil tan i tan suau es percep per l'habitació. I sóc atent per percebre-la, sols amb atenció puc comptar-la lliu. En el meu cap, nuament hi ballo. Res m'hi esvergeixo i intento recordar. La melodia, no la conec, tampoc importa la música de fons. Rere les cortines de bambú, doble llaçada de calcetes i una nina malgervada dins d'un cubell a vessar. Rere les cortines de bambú, geranis blancs i centó de jasmí xou, esquitxos d'aigua de mànega remullant el temps. Era una nena viva, de nocilla a les papiles, i ara només sap-me per la boca. Ha esperat atent la feblesa i la inequívoca senyal de tac de la sang. Va sorgir d'un clar i es delia immòbil per la inexistència meva. Tan sols la tèbia llum que sorprèn les ombres de la lucidesa, el feix, m'ha mostrat l'amarga passivitat amb la que el temps esborra cada instant. Em dol el segell encès a la carn, perquè vaig oblidar que era un home per fer-lo immortal. Pròfuga d'hores de plom, confegeixo l'almanac d'històries viscudes. Sóc una naixença presonera d'un taüt i duc tot el temps retingut dins meu. Tenia un diari tan mal cosit que l'oratge de tempesta m'alterà l'ordre de la vida. Mesuro el temps en verbs. Algun substantiu? No tenim hores, ni minuts. Aquest vent insolent juga amb els nostres mots. Pretén endur-se'ls. 40 poemes d'ençà que sóc res i m'afiguren centúries.